Seguidament es procedirà a l'elecció d'alcalde o alcaldessa i recordar que de conformitat amb l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General només poden ser candidats els caps de llista de cada candidatura. Jo, si voleu, ho faig. Això és un xoc molt complicat. Ja, ja, però això m'ho heu de dir vosaltres, que jo vull fer el que vosaltres em digueu en aquest sentit. Una flava.